Crana Bàsquet. Benvinguts al Club Bàsquet La Vila. El Club de Bàsquet La Vila va néixer l'any 1980 al poliesportiu La Torreta amb un sol equip sènior. Diguem que, degut a la il·lusió i les ganes de participar d'una sèrie de persones, tot això acaba desembocat 31 anys després en el que és actualment aquesta gran família, en la qual cada vegada hi ha més participants i ens sentim més arraigats dins de la societat vilera. El Club de Bàsquet La Vila és el millor perquè... Som una gran família. Som competitius. I som molt treballadors. Estan repartits en 19 equips, els quals són 10, estan participant en competicions federades i la resta són els que competeixen ja en la nostra 5a lliga escolar. El que més m'agrada del Club de Bàsquet La Vila és perquè es porten bé nosaltres i les instal·lacions també. La gent, els companys, que ja entre tots som com una família, que ens portem molt bé, i l'esport. Que m'agrada jugar a bàsquet. A mi hi ha moltes coses d'especial en el bàsquet, però si he de destacar una, és l'emoció que hi ha constantment en tot el partit. És un partit que en un minut pots canviar de guanyar a perdre, pots fer accions roïnes i de repent bones, i sobretot la sonrisa dels xiquets i les xiquetes. Jugar a bàsquet perquè... Em va dir uns companys de 6 per ahir que m'apuntara perquè era un esport divertit. És un esport que té que agradar-te perquè et jugues. És un esport constant, que no pots baixar la guàrdia i sempre m'ha agradat des de menuda i sempre l'han practicat totes les amigues juntes. Tenim en compte una sèrie de valors, com són amistat, compromís, respecte, per a crear, per a formar, per a educar tant a millors jugadors com a jugadores i personalment per a tindre millors persones. Nosaltres ens mans juntes en un cercle i diem 1, 2, 3, espantat, i després l'entrenador ens invita a berenar. 1, 2, 3,